sap greu si a primera hora que té lliure és a les 7. Sí? Molt bé. I doncs així quedam. D'acord. Adéu, adéu. Adéu. Clínica de centres de massatges d'Ana Joana Sidigau? No, me sap molt de greu, ara mateix l'he donada. A les 8? Perfecte. No acceptam targetes de crèdit, no. Només en metàl·lic. D'acord? Beníssim, idò. Adéu. Adéu. Clínica de centre de massatges d'Ana Joana Sidigau? Per demà a les 4? Sí? Sí, miri. Sí, és possible. D'acord. Si pot venir sa dona, és clar que pot venir sa seva dona. I amb el seu fill, si vol. Perdoni? Ai, ara això s'ha creat. Joana, jo definitivament m'he equivocat de feina i m'havia de fer massatgista. Tenc avui i demà sa gent de completa. Eduard, Jesús, David, Ferran, senyor Cladera, Pere Badenes... Tu no ho trobes curiós que precisament tots siguin homes? A veure, no hi ha cap dona. I no hi deu haver una explicació lògica? Sí, Pere, esclar. Això és perquè el vent de la tramuntana afecta més en els homes i els hi provoca contractures. Ja, però per què afecta més en els homes que les dones? Perquè són més baixetes? No, ja està. Te telefonen més homes per una senzilla raó. Quina? Som un menorquí. Ara t'has mal de ronyons dels seus avantpassats talaiòtics. Perquè un damunt d'ells s'acàrrega d'haver estat traginant pedres d'una banda cap a l'altra durant tants segles. Molt bé, Pere. De nou, un raonament sense fissures. Bé, jo me'n vaig a fer feria. Ui, que te vagi molt bé el teu primer dia. Ui, vestida de blau cel, estàs preciosa. Més d'una es voldrà casar amb tu, eh? Les de les 7, que fan cua. Tinc d'aigua!